La Basílica de Santa Maria de Montserrat s'ha omplert aquest dimecres 27 d'abril per a la celebració de la Mare de Déu de Montserrat, patrona de Catalunya. Puntualment a les 11 del matí ha començat l'Eucaristia de Solemnitat de la Mare de Déu de Montserrat, que ha estat presidida per Monsenyor Agustí Cortès, bisbe de Sant Feliu de Llobregat. Una missa que ha acabat amb un dels moments més esperats, el tradicional cant de la Salve Regina i el Virolai, a càrrec del cor de l'Escolania de Montserrat. Els actes d'aquesta commemoració, però, ja van començar dimecres al vespre amb la tradicional vetlla de Santa Maria, presidida per Monsenyor Joan Planelles, arquebisbe de Tarragona, durant la qual, en el moment de l'ofertori, el pare abat Manel Gasc va rebre l'ofrena de l'oli simbòlic de les llànties que cremen durant tot l'any a la Basílica de Santa Maria. Aquestes llànties representen totes les comarques de Catalunya. Aquesta festivitat enguany ha coincidit amb el 800 aniversari de la fundació de la Confraria de la Mare de Déu de Montserrat, una entitat que va néixer amb l'objectiu d'estendre i facilitar la devoció de la Mare de Déu de Montserrat arreu del món. Per aquest motiu, tant la vetlla de Santa Maria com l'Eucaristia d'aquest dijous s'ha fet un reconeixement especial a aquesta efemèride. Enguany també es complien 75 anys de l'ofrena que va fer el Futbol Club Barcelona, per la qual cosa el seu vicepresident, Eduard Romeu, va renovar l'ofrena de la Flama de la Llàntia i va adreçar unes paraules en nom del Barça i de les altres entitats que també commemoraven el seu 75è aniversari. Al final de la vetlla hi va haver-hi la tradicional ballada de sardanes a la plaça de Santa Maria. Aquesta diada de la festivitat de la Verge de Montserrat també ha estat aprofitada per molta gent per posar llànties votives demanant que plogui.